una opinió de gent molt assenyada. Collado, societat il·limitada. Tindràs informació i la música no falta. Collado, societat il·limitada. Collado, societat il·limitada. Collado, societat il·limitada. Collado, societat, Collado, societat, Collado, societat il·limitada. Doncs parlarem de tot el que ha succeït aquesta setmana amb la crònica policial que ens porta el Toni Castejón des de Mossos d'Esquadra. Toni, benvingut. Molt bona tarda. Bona tarda, què tal? Bona tarda. A Viella, com continua el tema? Bé. Dormint al ras encara els Mossos? Sí, els Mossos continuen igual. Per la gent que no sàpiga de què va el tema, és una situació que estan patint els agents que els hi toca treballar allà, a la comissaria de Viella, a la Vall d'Aran. Llavors, són policies que tenen la seva residència a Barcelona o molt lluny. Llavors, el tema de poder viure a Viella mentre estàs treballant, doncs, amb les retallades que han patit i tot plegat, doncs, ja se'ls feia impossible l'agafar un pis, a part de la seva vivenda habitual que tenen, sinó el fet que cada cop que anaven a treballar agafar una vivenda amb tots els gastos que suposa, i més un lloc com Viella, a l'hivern, per exemple, que és caríssim. Busca qualsevol lloc per passar allà el temps i ells no van ni a esquiar ni a passar-s'ho bé, van a treballar. Això va provocar que una sèrie de gent van començar a dormir a ras, dormint al carrer, per dir d'alguna manera. Van intentar dormir a comissaria, se'ls va fer fora, de molt modals que no tocaven. Van intentar acampar a la porta de comissaria, a l'alcalde es va fer fora. A partir d'aquí hi ha hagut una sèrie de conflictes. No és un tema de sindicats, és un tema dels agents i per pura necessitat. I la novetat o bona notícia que podem tindre és que això ahir va arribar al Parlament i en principi s'ha aprovat, i de manera urgent, que s'estudiï el poder buscar en algun alberg d'alguna població molt propera que puguin estar amb un preu una miqueta raonable als Mossos, que siguin de fora i que treballin a Viella. Llavors, les setmanes que els hi toqui treballar, posar-s'ho més fàcil. Està complicat el tema, però com a complicat, i a més a més s'està trigant moltíssim. S'està trigant moltíssim. Perquè portem ja més d'un mes amb aquesta història. Quasi 2 mesos, et diria. I ells han patit tota la onada que va haver de fred. Han dormit al carrer a temperatures de 10 sota 0. L'alcalde sabia que estaven dormint perquè dormien a la porta de l'Ajuntament. Els comandaments de Mossos ho sabien, evidentment ho sabia tothom, el senyor conseller Espadaler, el director general de la policia, Manel Prat, i ningú ha fet ni un gest, ni una trucada, ni un passar-se, escolta, anem a buscar una solució, ningú, absolutament ningú. I això és un tema que és francament molt greu, especialment quan va haver un temporal de fred molt important. Des de Protecció Civil ja es deia que si es veia gent al carrer que es truqués a la policia o als serveis socials perquè no passessin la nit a la intempèrie, i tothom sabia que aquells Mossos, i a més a Viella, 10 sota 0, amb una sensació tèrmica potser de menys 15, menys 18, estaven dormint allà i ningú es va preocupar. Llavors la despreocupació, el passotisme de la Conselleria d'Interior, del conseller, com a màxim responsable, ha sigut absolutament patètica. Home, aquí s'ha canviat de conseller, d'en Puig a Espadaler, però sembla que les coses no acaben de canviar. Canvi de conseller, però continua la mateixa rutina, Toni. Sí, és un canvi de conseller, ha hagut un canvi de tarannà, és un altre tipus de conseller, però els problemes interns segueixen igual. La poca comunicació amb els sindicats, amb les realitats, els problemes que tenim al dia a dia, són els mateixos, és a dir, nosaltres no hem notat un canvi a nivell intern, de dir, escolta, ha hagut un canvi, millorarem. No, la veritat és que continua tot igual, i això aprofito per dir-ho, que el dilluns és el dia... De les esquadres. De les esquadres. Dels Mossos d'Esquadra. Sí, on és un acte que ells ho fan absolutament polític, és un acte on ve el conseller, altres, el senyor Manel Prat, i és un dia de lluïment seu, on es reparteixen medalles amb altres polítics, perquè aquest any hi ha hagut una que el col·lectiu, els policies ens ha fet molt de mal. El fet que et donin una medalla és pel teu mèrit policial, que t'has jugat la vida, que has resultat ferit, doncs hi haurà Mossos que de veritat se l'han guanyat, però és que la mateixa medalla que s'ha guanyat aquest mosso li estan donant al senyor Salvador Alemany, que és el cap o president, o com vulguis dir-li, de Vertis. I d'autopistes, eh? En teoria és per la seva col·laboració. Explica'm tu com li pots
dona-li, si vols, un diploma de la Generalitat pel que sigui. Però nosaltres, els Mossos, i això ho vull aclarir també perquè en algun mitjà va sortir, els Mossos donen la medalla... No, els Mossos no. Els polítics es reparteixen medalles, i en aquest cas és una medalla policial, però nosaltres ens dona, ho diré clarament, ens dona fàstic que s'utilitzi els Mossos, fins i tot per coses com aquestes. El senyor Alemany, a nivell policial, perdoni'm. I una cosa curiosa és que li donen aquesta medalla al Salvador Alemany, autopistes, recordem, autopistes a Catalunya, i clar, vosaltres els Mossos, quan passeu de servei per les autopistes de Catalunya, heu de pagar el peatge. Aquest és un tema que jo mai he acabat d'entendre. També estem darrere, t'ho dic. Paga finalment la Generalitat, però el paguem tots. Paga el ciutadà. Ho explicaré bé. És a dir, nosaltres, si hi ha un accident a l'autopista, si estem fora, entrem a l'autopista, anem amb prioritaris i tal, però paguem peatge. Ja tenim els teletacs, que ens han donat molt hàbilment, això ho paga el ciutadà. Quan es fa protecció de bandes de peruans, sobretot a l'estiu, a nivell de les àrees de servei, a restaurants, perquè fa molts robatoris i tal, s'ha incrementat molt també la vigilància a nivell de Mossos, perquè fins i tot Abertis, la seva vigilància, que tindria que ser privada, la va retallar, i cada cop que entrem o sortim, paguen peatge. O sigui, per donar una protecció dins de l'autopista, paga el ciutadà, no? I per un accident, que tu dius, escolta, però és que ambulàncies, tothom tindria que anar... És un accident. Però aquí tothom paga autopistes. Aquí tothom paga, no? Llavors, clar, a sobre després es donen medalles, dius, molt bé, però que els Mossos no es fiquin. És a dir, el senyor Alemany, i et dic aquest, com et podria dir, moltes... Aquesta perquè és una persona més mediàtica, ha sortit, però a vegades veus medalles que dius, però aquest, per què, no? I veus altres casos de policies que al·lucines que dius, però com a aquest no li han donat medalla? Sí, són coses que passen. Hi ha més coses,